CaixaBank patrocina els esports. El Baxi Manresa no va poder guanyar el Gran Canària en el debut a la Lliga ACB de bàsquetbol i va sortir derrotat per 97-91. Els manresans van fer un molt bon partit. De fet, la primera part en van ser clars dominadors del ritme i fins i tot del resultat davant un conjunt al Canari, que està pensat per estar a la part alta de la taula classificatòria. Però en el tercer quart va arribar una desconnexió brutal del conjunt manresà, que va rebre 38 punts en contra i que va fer que no servís de res que el Manresa guanyés els altres tres períodes. Pedro Martínez, l'entrenador manresà, va titllar d'inadmissible que l'equip tingui una desconnexió d'aquest estil. Simplemente que hemos jugado mal y ellos han jugado mucho mejor, han aprovechado su momento en un momento que nosotros pues nos hemos descompensado un poquito y hemos perdido solidez, hemos tomado malas decisiones y es culpa de todos, no estoy, o sea, yo el primero, ¿no? Seguramente pues, las rotaciones tenían que haber sido más atinadas, ¿no? Porque pues, algunos jugadores pues está claro que ahí no han estado acertados y es mi responsabilidad que estén otros más acertados, ¿no? Por lo tanto no tenemos que no puede pasar lo que ha pasado en el tercer cuarto, ha pasado y ya está y hemos perdido, ¿no? Y yo creo que el partido se ha decidido ahí porque los otros tres cuartos de hecho los hemos ganado, con lo cual claro, no puede ser que nos metan 38 puntos en un cuarto, eso es fuera de inaceptable. El Baxi Manresa, malgrat tot, va ser capaç de tornar-se a enganxar el partit, tot i que va arribar a perdre de 14 punts. Però sota la batuta de Dani Pérez, el Baxi Manresa va arribar a enganxar-se al partit pulsant l'ai al cor als jugadors i públic del Gran Canària Arena. Tot i això, al final, el Baxi Manresa no va tenir pilota guanyadora. L'únic que ja et dic, aquest tercer quart, no, pues és massa dolent, crec, com per després de l'altre partit, no, perquè hem competit molt bé i crec que hem estat allà, no, inclús al final que hem acabat perdent, no, però crec que si el Martínez, bueno, hagués fallat aquest triple, no sé què hagués passat, no, però bueno, crec que hem estat allà, hem competit. I en els mal moments, pues, sobretot, crec que hem d'estar un pèl més forts, no? perquè no ens ha durat una mica massa el tercer quart, ja et dic. Aquests mal moments crec que hem d'aprendre, no? D'això la primera jornada i per seguir competint i que arribin les victòries. El proper partit del Baxi Manresa serà aquest divendres a les 9 del vespre al Congost, tot rebent el Real Madrid. I diumenge vinent el Baxi Manresa viatjarà a Lugo per jugar a la pista del Breogán. CaixaBank ha patrocinat els esports.